quant al mapa provincial, intervals nuvolosos en tot el territori per al matí i possibilitats de ruixats tormentosos a Gandia. El mercuri marcarà màximes de 24 graus a Sagunt i mínimes de 12 graus a l'interior. Cels ennuvolats per al matí, temperatures màximes que passaran dels 20 graus i les mínimes baixaran fins als 14 graus a primera hora del matí. Per al dijous, màximes de 29 graus a Alzira i de 28 graus a Sagunt. Les mínimes seran de 9 graus a Ademús. Els cels es mantindran coberts durant tot el dia, però no plourà. Temps similar per al divendres amb màximes de 29 graus de 9 a Alzira i mínimes de 6 graus a Requena. Cels coberts en tot el territori. Per a la resta de la setmana a la ciutat de València, el termòmetre oscil·larà entre els 22 i els 27 graus de màximes i els 11 i els 15 graus de mínimes. Cels coberts fins al diumenge. Quant al risc d'incendis, nivell baix en tota la província, així i tot, cal extremar les precaucions i telefonar a l'112, que és el número del centre d'emergències en cas d'albirar foc.